els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Senyor Lluís Landot, bona tarda tingui i no s'entretingui. Bona tarda tinguem, que la fa bona, amb un solet que és d'agrair. No, és d'agrair que hauria de fer més fred. Sí, això sí, per matar la cuca i tot això, que sí. per quan hi ha la brotació dels arbres, i bueno, jo no hi entenc amb això. Ha passat una bona darrera setmana des de l'últim dia que vam parlar? Molt, sí, bastant bé. Aquest cop faré un article que parlarà de la cuina, per variar. De la cuina catalana. Home, hem tocat política diverses vegades. Sí, bueno, i aquest, a la fi també, per no deixar el tema polític, doncs també hi posarem cullerada, mai més ben dit, que sigui un tema culinari, i bueno, doncs aquí està. Hola, guapo! Hola, Santián, què fa? Miri, aquí estem acompanyant aquest senyor. Ja ens hi canvien el dia al mercat, Avui sí, avui de tot hem comprat. Sí, hem fet un cabàs, mare de Déu, sort que ell el porta. A més no val tot l'or del món, aquest un imperi, val. Ai, quina careta que té vostè. Vinga, com es titula la crònica de la República del Cap de Creus? Avui aquest article es titula Visca Catalunya, culinària lliure. Culinària per la de la cuina, no del cul, culinària. Molt bé. I bueno, continua així després del títol. Sempre ho havien sabut i amb els anys s'ha corroborat. La República del Cap de Creus és un país amb una gran i variada i magnífica cuina. Gaudim d'una varietat d'aliments, condiments i productes propis de casa nostra que ens permeten cuinar d'una manera reconeguda. La cuina i la teca impregnen tot el país, cada terra amb els seus menjars típics i tots junts fan un tot diferencial i propi que ens representa com a catalans. Però ja hem entrat a la globalització culinària i ja som una cuina principal del món. I també sabem que les noves modes i tendències marquen els gustos i costums. Des de fa uns anys, la nova cuina s'ha convertit en el màxim indicador de com hem de consumir els aliments amb modernitat. I els grans cuiners mundials, i entre ells el nostre proper Ferran Adrià, han aconseguit honorar el treball als fogons. Aquella cuina de les mestresses de casa, de les cassoles i de les olles posades al foc de bon matí, cuina obligada i resignada, estalviadora en el dia a dia i lluïda per festes. I la cuina dels homes, cuiners d'hotel o de restaurant, dels jefes de cuina amb el seu llibre de receptes guardat a pany i clau, protegit de les mirades de brigades, d'aprenents i pinxes, sembla desaparèixer rere la boira dels nous temps. Imatges de cuiners penjuts o escardalencs, cremats per la feina tosca de davantals poc nets i de draps llardosos lligats a la cintura, considerats més fogoners de màquina de vapor que no pas professionals que feien funcionar hotels plens de gom a gom de clients i turistes que buscaven bona teca i baratura. Homes i dones que han donat vida a restaurants de plat típic i cuina casolana, que treballaven amb el mateix afany que qualsevol altre professional, però, és cert, fins ara, amb molt menys credibilitat. La nova cuina i els nous cuiners han expulsat d'una vegada per sempre l'antic manteniment pels fogons. Han obert les finestres, han il·luminat les fosques cuines i han mostrat les seves receptes al món. Ara ser cuiner o cuinera és, sens dubte, una feina digna als ulls de tothom. La cuina ha evolucionat i, com tot el que evoluciona, comporta acceptar noves lleis i noves normes. I, com sempre, hi ha persones que aquesta nova cuina l'han trobat com allò que havien estat esperant tota la vida i es rendeixen sense condicions a la novetat, poder fins que deixa de ser-ho. Altres, com amb tot, segons el vent, fan veles. I a la fi molts la gaudeixen i veneren i molts no la suporten. Però s'han d'admetre les noves normes culinàries sense discussió?
Per exemple, dos puntals d'aquesta nova cuina són les matèries primeres cruetes i l'arròs granyal, que pels que no ho sàpiguen vol dir al dente, com diuen els fans dels estrangerismes, i el peix poc fet. Són aquestes normes inamovibles? Suposo que no sóc l'únic al món que prefereix l'arròs més cuit i el peix no tan poc fet. Si de cas també sou d'aquests, no cal que tingueu por. Això no ens ha de fer uns analfabets culinaris. No ha de suposar cap problema, almenys per a una cuina competent, saber i voler respectar el punt de la cocció segons el gust d'un client. Tampoc heu de passar cap vergonya al demanar el plat en la cocció que més us agrada, sempre que sigui possible de cuinar-ho així. De fet, podeu estar segur que de totes dues parts esteu interessats en aconseguir un àpat agradable i de gust. El problema només pot sorgir si es troben als extrems. Aquells clients que tot ho volen ben cuit, molt fet, carbonitzat, justament ho van a demanar en un local on poc fet i granyal són paraules divines. El generalitzar, entorsudir-se en repetir coses que han dit un entès, sense entendre en el context en el que s'han dit, no fa cap bé. No tot el peix són medallons i supremes. Què es podria pagar ara per una freginada d'aquell boguet pescat a Porra de Reig amb l'artó preparat amb una mantellina, fet amb poc oli, ben daurat, com una truita de caps i cues ben cruixent i ben cuita. I és que l'empenta de la nova i alta cuina ha desenvolupat i adaptat unes noves tècniques que, fetes servir de manera indiscriminada, allunyen el menjar cuinat d'una pretesa originalitat. Trobo discutible el resultat de l'ús d'aquests nous sistemes de cuinar que fan prevaler l'estalvi de temps i personal a la cuina i minimitzen la minva en el pes, volent fer-ho passar tot plegat per avenços culinaris en textures i sabors. És curiós també el voler posar de moda peixos i carns dels que sempre se n'ha sabut la categoria i el preu i que semblaven oblidats o desconeguts, potser degut a la ignorància moderna o per descrèdits culinaris, per fer-los ara renéixer entre vasos de precipitats com Avvocato di Cardinale i com una descoberta imprescindible pel que vulgui estar a l'última en cuina. El màrqueting, el negoci i l'especulació han accelerat la màquina culinària i l'estan portant lluny de l'inici químic, romàntic i laial. Esperem que la cuina altíssima i novíssima no es perdi en el seu propi laberint de novetats centuplicades. Alguns sembla que ja ho veuen venir. Altres es comencen a recompondre i tornen a les cassoles, ara que ja són dignes. Els investigadors amb més valor continuaran investigant i potser molts aprofitats es passaran de frenada. Esperem que tot sigui a fi de bo. Però tornem per un moment a la cuina catalana històrica per acomiadar aquest article amb gust de país. I podrem veure com la nostra cuina i la seva temàtica i matèria primera sempre han estat ben lligats a la política. I sobretot és present en la política en relació amb els nostres veïns de país, els governs espanyols, que moltes vegades ens van fer passar magre i en moltes altres ens han volgut fer cagar tremussos. Els governs espanyols sempre ens han donat un anglà per fer cagar un roure i ens han volgut fer passar golles per perdius. Però hem resistit. Ja ho diuen els mateixos castellans. Los catalanes de las piedras sacan panes. Sort que el pa sempre el xoquem amb tomata i això ha quedat com un plat típic de la nostra terra. Els governs d'Espanya, però, continuen tallant la cansalada i hem d'admetre que a Espanya ens superen a xorissos i a porcs els catalans. Nosaltres no podem pas competir amb la qualitat del jabugo. Ens hem de conformar amb el pa guarnit amb fuet. El que sí sempre hem tingut és una bona botifarra de pagès. Crec que hem de trobar el moment per ensenyar-los i al govern espanyol com la fem. Però
com que ja sabem que porc a mitges mai és gras i que els governs espanyols són del que parte i reparte, se lleva la mejor parte, i volen el melón entero i la tajá en la mano, també voldrien que nosaltres tornéssim a negociar aquell antic peix al còvec. Ells ja accepten donar-nos peixet, agrumir-nos amb boga, amb esca de pop i guixonet. Fins i tot estan disposats a tornar-nos a donar sardina, que n'és de bona la sardina ben torrinyada amb una feixa de tòries. Durant molts anys els hi hem estat menjant, però és que en temes culinaris els catalans estem escamats. Després de la sardina ens voldran encolomar l'anxova, i després serà l'anxoví, i al final la latxa, que no hi ha qui se la fot. Ja se sap. Els nostres àpats amb els governs espanyols són de a farta Susana la meitat de mitja figa. Però què volen aquesta gent? Que ens agafi un cor i mori? Que ens fotem les cames com els pops? Que pengem les barres en un clau? Que volen que fem com el perro de l'afilador, que se comia la xispa por comer caliente? Collons, que aquí som gent de vida. Potser sort que encara ens queden les nostres postres més identificatives. La crema catalana cremada, ara ben cremada. I per acabar el tiberi, com Déu mana, reneguem de l'aigua de mitjons, que és el cafè per a tots, i ens apuntem a encendre la foguera i fer un bon cremat de rom, amb els seus grans de cafè i sucre i una pela de llimona i una mica de canyella. Ai, la canyella! Jo un dia vaig fer un cremat i em vaig passar amb la canyella. Tothom tenia, com que diuen que és afrodisíaca, tothom anava cap aquí, cap allà, jo tenia que... Mare de Déu, em vaig tenir que picar darrere una porta, perquè no, tots allà estaven molt... L'empaitaven. M'empaitaven, ai, quin riure, no sé si era del rom o de la canyella, perquè, esclar, tot hi ajuda. Mare de Déu, ai, que maco això de la cuina, m'ha agradat, quins records el cremat. Sí? Jo, qualsevol que arribi a casa, fotré una fogata també i farem un cremat. Això que tenia que ser, vist que Catalunya culinària lliure i que tenia que ser una xerrada, un article de cuina, s'ha convertit en un dels més polítics. No! Com que no? És la cuina mateixa que ens hi porta. Sí, no? És la teca, sí, perquè la teca, la panxa contenta, això de vegades és dificultós, perquè la panxa contenta ens fa perdre el món de vista, i el món no s'ha de perdre de vista per la panxa. Un dia més, fantàstic, Gràcies, és vostè com gira una senzilla... Com gira la truita. Sí, com gira la truita, exactament. La truita, sí senyor. Un senzill comentari culinari amb una crítica política... espanyola, perdó. Bueno, però política. Política espanyola amb la truita espanyola. La patata ben fregida i la ceba, tot. Sí. Ja sabem de què parlarem la setmana vinent? Ai, no, m'agafa vostè amb un desentès, perquè, esclar, se m'acumulen les novetats, el diari em reclama articles nous, articles que no siguin ni polítics, que siguin territorials de la zona, no sé, sempre em reclamen alguna cosa de la terra, potser, no sé, em faré alguna cosa de la terra, miraré d'agafar unes postals del país que jo em pugui fer una idea de com era abans. Com era antes. Antes com era aquest poble, perquè, esclar, encara que tots els pobles de la República s'assemblen, el Llançà no és que ben bé la República, el Cap de Creus, però, bueno, potser que faré unes postals, no sé, ja ho miraré. Jaume Calajó i l'Assumpción. L'Assumpció, que m'ensenyi aquelles fotos que quan vostè era jove i el... Ai, mare de Déu, quan jo era jove, que em feia de córrer de mainada. Ja li ensenyaré una foto que em vaig fer amb un biquini el primer que va entrar a la República. Mare de Déu, se'n faria creus de com estava jo abans. Ens parlem la setmana que ve. Molt bé. Bona tarda. Bona tarda. Els articles del reporter de la República del Cap de Creus.